casos que li serviran per a la projecte. I només m'ha quedat un petit dubte que crec intuït i intueixo la resposta. La vol fer. Quina és la política de publicitat? Sí, m'agrada això. Justament en aquest moment estem treballant amb un codi ètic de publicitat perquè el pla de viabilitat se sustenta sobre aquestes 8.000 subscripcions que us he dit, però també una part de publicitat comercial. I estem acabant de dibuixar, perquè sabem que molts dibuixos de vosaltres, si us veu una pàgina de sencera d'un anunci de la Caixa, de l'UBA, potser us estigueu mirant el diari, però potser us direu, saps què? Us ho paguin ells i jo retiro els diners que vaig fer quan portes ser soci o la meva subscripció. No, perquè hi ha molta gent que considera, jo som d'elles, que és blanquejar aquestes grans entitats que els hi publicitat en aquests diaris. I de totes maneres, també sabem que només de l'entitat, uns 6 entitats de cooperatives, no se'n sortirà, i llavors estem buscant el tema mateix. I aviat el farem públic. Alguna més? Si alguna pregunta més? No? Mentre aneu pensant, en aquell que sou, que converteixi les funcions que esteu veient. Un dels grans problemes que tindrem, i això ho sabem des del principi, és la distribució. Nosaltres, per distribuir el diari, farem servir els canals habituals que distribueixen els diaris en paper, això vol dir les empreses que són propietàries dels diaris, que seran la nostra competència, que a més en són, direm com a complement, opaques. És a dir, costa molt que et donin la informació d'on venen el teu diari, si arriba o no arriba, quins problemes hi ha. Aleshores, nosaltres, malgrat saber això, i malgrat que és molt car, hem decidit des d'aquestes empreses per distribuir, perquè hi ha altres, hi hagi una cooperativa que vol dir una distribuïdora per treballar amb ells, però en aquest cas això no pot ser. Aleshores, abans que us parlava, us deia que hem hagut de fer diverses renúncies. I una de les renúncies té a veure amb això de la distribució. Hem mirat què els va passar al Diari Público, en paper, des del principi, massivament, a tots els que l'escolta de la República de l'Estat espanyol. I això ens va suposar un llast econòmic molt fort. I nosaltres volem que ens faci això, de modo que hi ha molta gent que ha fet coses interessants abans i que ja tens una percentatge. I aleshores això què vol dir? Vol dir que anirem entre les grans ciutats dels països catalans, vol dir que serem les principals comarques, però vol dir que potser d'un lloc a la sortida més gran. I ara Catalunya
per això que una de les mitjanes coses que volem són les finances públics. No, els ajuts públics que hi ha, que s'obren, que són oberts, que jo pugui demanar aquest ajut públic i el que el donen o no el donen en funció dels criteris determinats. Són uns ajuts públics que demanem ara per la bancada i que si els donen són benvinguts i si no ja ens en sortirem. Però també hem estat mirant el que fas, òbviament, que fas el pla de la viabilitat de la bancada i ja mires els criteris que hi ha, o si pots accedir o no. A nosaltres això ens afectarà a nivell de línia editorial del projecte, perquè són els més que tenim de la bancada. És cert que ens podria afectar en cas que quan hi ha projecte sigui viable a nivell estructural, depenguem dels llocs de treball que ens donin una subvenció pública o no ens la donin. I llavors tu vulguis tenir un temps polític de tot i perquè et doni una subvenció pública i per tant parles bé d'ell. Això et condiciona, òbviament, perquè tu no vols perdre aquests llocs de treball de l'IAI si no veus aquesta subvenció. Nosaltres el que farem és que estructuralment els llocs de treball de l'IAI no dependran de si rebem la subvenció o no. Demanarem ajuts públics, però aquests ajuts els destinarem doncs a un monogràfic. Per exemple, que farem que encarregarem a algú de fora del diari, que no sigui algú estructuralment al diari, encarregarem a algú que pot fer aquest monogràfic que l'encarregarem al diari, a una campanya de comunicació específica, que també direm a algú que es faci una campanya de comunicació per tenir més subscriptors. No? És a dir, aquests diners d'ajuts públics els destinarem a afegits respecte al que és l'estructura del diari. Nosaltres creiem que aquesta és la manera de la qual ens podem dependre d'això. Sobre els partits polítics. Òbviament, els partits polítics són molt perillosos. No? I perillosos en quin sentit? Perillosos en el sentit que ens apretaran perquè voldran que tal notícia o tal altra la faci de manera que els satisfaci la seva imatge davant dels lectors. No? Nosaltres que no volem és tenir aquests partits com a socis. No volem que siguin socis cooperativistes que puguin posar diners i que els puguin avançar per de deures. No? Aleshores, a nosaltres que, de dues maneres, creiem que els partits polítics tenen molts diners públics que els arriben a les institucions públiques i que, per tant, hem de posar en aquest projecte. I a tots ells, quan parlem dels partits, parlem clarament. Tot el món dels comuns, Podem, Iniciativa, Esquerra Unida, tot el món de la CUP, el món d'Esquerra Republicana, el País Valencià, Compromís, a les Illes Més, tots aquests mons diversos, i això només parlant de partits polítics. Nosaltres també estem anant a molta altra gent, moltes altres entitats, aquestes sí que es diem, que són socis, etc. No? Només parlant dels partits institucionals, pensem en tots aquests mons. I a tots ells els diem la mateixa proposta. Volem que ens ajudeu a l'arrencar, no volem que ens ajudeu a la viabilitat, volem que ens fem les aportacions econòmiques. I com que per l'arrencada necessitem uns 5.000 subscriptors, nosaltres volem aquests 5.000 subscriptors i a banda hi ha aquestes subscripcions que ens hem de voler pensar en els partits polítics. És una aportació perquè a l'arrencada ja pugui tenir doncs, aquests diners i a més que siguin diaris que els partits distribueixin per molts partits. No? D'aquesta manera estan ajudant-nos, però no depèn estructuralment dels partits. No sé si m'he explicat. Ningú més? Però em sembla que ha quedat molt clar, eh que sí? Claríssim, la disseccionat total, i de bo, confiem que vagi molt bé aquest 17 de tots. Hi ha molta força, hi ha molta energia per part d'aquesta directora. Pensem que tota aquesta gent darrere doncs ajudarà a que sigui que s'utilitzi en benefici de tots. Per tant, moltíssimes gràcies per haver volgut venir a Tarragona. Gràcies també a tots vosaltres per haver volgut escoltar el projecte i en tot cas ens emplacem a que el puguem apuntar perquè els projectes s'han d'apuntar perquè si no els apuntarem. Res més, bona tarda i si no hi ha cap més qüestió ho deixem aquí i acabaré de rebre